La llavor. Poc es podia imaginar l'Aureli que el que va començar com unes vacances per descansar de la vida atrafegada a l'Hospital de Barcelona acabaria sent l'inici d'una història de superació i millora per a una comunitat. Quan vam acabar el primer trimestre, la Lourdes ens va proposar lo de fer lo dels contes del món. Ens va fer una mica de por. I penso que tots vam pensar, ostres, quina responsabilitat. Però bé, ens va deixar aquesta idea, ens vam anar de vacances de Nadal i quan vam tornar, fins i tot alguna companya ja havia decidit començar un petit conte. Un conte on sortien uns germans, on sortien el nom d'aquests personatges i entre tots, totes les meves companyes els va agradar i vam decidir doncs, que els personatges es dirien de la Mina i en Jacir. I llavors a partir d'aquí vam començar a treballar entre tots, vam fer grups, vam fer les descripcions, vam buscar el poble del Caixmir, bueno, la zona del Caixmir, que no és un poble, és una zona, i així vam anar treballant. Vam buscar informació a internet, vam inspirar-nos també amb algunes fotografies que ens van servir i ajudar a fer la descripció de tots els personatges. I d'aquesta manera vam treballar molt el que és la descripció, la descripció amb tot el que comporta, amb els noms, els adjectius, els situacionals. Vam treballar també amb l'excusa del conte altres tipus de textos, com ara les sol·licituds, vam haver de demanar doncs, això, una sala per reunir-nos a fer el conte, també per anar a gravar la ràdio, que també ho farem, i va ser l'excusa, fer la sol·licitud, demanar-los aquest espai per poder anar al final de tot el procés a gravar el conte. Mantenint i fomentant els costums i tradicions pròpies, la Mina s'entusiasma. I si fem una cooperativa aquí? En Jacir convenç els monjos perquè cedeixin un espai al costat del temple. La Mina engresca la gent del poble a participar-hi. Una cosa important és que hem treballat en equip. I treballar en equip el que ens ha donat és tenir més confiança, conèixer-nos més, perquè la gent no ens coneixia, jo us coneixia, no us coneixia. I ens hem conegut més, això també ens ha donat més confiança i potser així també hem treballat, a part de la gramàtica, l'ortografia, la sintaxi, jo què sé, totes les oracions, etc. També hem treballat doncs, això, no? El que apuntàvem per allà, doncs saber cedir. Au, vinga! Au, vinga! Doneu-li alguna cosa. No, a veure, et no sé quan diu. On veu el forat, no sé, però són... Però l'au, vinga! No, no, no li agrada que siguin així. Però l'au, vinga, el dius molt poc. Au, vinga, és poc reconciliador. Crec que ha estat una bona experiència per tots, per ells, però també per mi, perquè és la primera vegada que ho faig. I sobretot destacaria aquesta manera de treballar en equip de forma col·laborativa que ens ha permès conèixer-nos entre tots, però també aprendre molt més de manera diferent, però igualment vàlida i molt profitosa. Jo m'ho he passat bé. Sí, jo també. Sí. Massa bé ens ho hem passat.